El programa de Dones amb Impacte és un programa que està adreçat als joves de primer i segon de primària fins a primer i segon de l'ESO, en el que una sèrie de conferenciants que hi ha, en una bossa de conferenciants, les escoles escullen quines són aquestes esportistes o gent relacionada amb l'àmbit de l'esport que poden venir a fer conferències i poden donar aquesta visibilitat a la dona per tal de que les noies puguin tenir referents i puguin veure's reflexades. El que intentem és donar una mica de ressò a les dones en el món de l'esport, buscar totes aquestes esportistes referents, en especial perquè les noies, hi ha molta gent que deixa l'esport en aquestes edats, llavors que tinguin esportistes referents o en l'àmbit de l'esport, que poden ser àrbitres, poden ser gent que es dediqui en el món de l'esport, poden fer veure que elles també ho poden aconseguir. Sobretot a l'alumnat que és més jove el fas reflexionar abans de, i en canvi a l'adolescent ja venen amb idees preestablertes i moltes vegades els fas reflexionar sobre aquestes idees preestablertes. Surten d'aquí una mica com pensatius de potser el que crec o el que m'han ensenyat no és del tot, no m'agrada dir correcte o no correcte, però potser li he de donar una volta, no? de quines coses són les que crec. Vam començar el curs passat, vam tenir l'oportunitat de veure la Lara Alabert, que va venir aquí a fer una xerrada sobre futbol americà, que va sorprendre molt l'alumnat de quart, que ja eren més grans. Era una xerrada més aviat d'orientació, però explicava la seva experiència, i explicant la seva experiència va explicar 1000 coses que van agradar moltíssim a l'alumnat, tant d'experiència laboral com personal. Quan els anunciem que farem la xerrada fan però després els encanta, fan una valoració molt i molt positiva.